les imatges que som capaços de generar nosaltres amb aquesta ressonància magnètica són de major qualitat. És a dir, que veiem més coses i que ens permet fer uns millors diagnòstics. En termes de seguretat tenim, diguem-ne, tota una sèrie d'elements dintre d'aquest equip de ressonància magnètica, a part del camp magnètic, que milloren, per una banda, la seguretat del pacient, per una altra banda, la confortabilitat del pacient i, per altra banda, el fet que l'equip tingui molts programes informàtics que milloren la detecció fan que sigui molt més segur i molt més personalitzat el diagnòstic que proporciona aquest equipament. Ara mateix aquesta màquina té importants millores diagnòstiques, com són detectors digitals, també amb protocols especials per reduir la irradiació del pacient amb raigs X. Per altra banda, és un equip més gran, de manera que suposa més confort pel pacient i també més rapidesa. La seguretat del pacient és imprescindible, de manera que hem de fer tota la ruta diagnòstica i terapèutica cuidant dels seus antecedents i de la seva singularitat. Es necessita una personalització i un acompanyament per a cada persona.